L'exercici de la guarda dels menors dels progenitors divorciats o que senzillament no tenen un projecte comú experimenta aquests dies importants trasbalsaments. És evident que el confinament ha incidit en l'organització de nombroses famílies. Com s'ha dit de manera reiterada, el punt de partida és el compliment de les resolucions judicials prèvies, però és possible que calgui prendre decisions sobrevingudes per tal de garantir l'interès superior dels menors, interès que ha de prevaldre respecte de qualsevol altre. Vull incidir en la noció d'interès superior dels menors, principi cabdal de tot el dret de família, i que aquí es tradueix en garantir la seva salut física i emocional, i també la de la seva família, el seu entorn i la seva comunitat. I per garantir el dit interès, el que és millor és que els progenitors siguin capaços per si mateixos d'arribar a acords, acords basats en la creativitat, en la flexibilitat, en la transparència i en un plus de generositat. Però no podem ser babaus. Com demanar als progenitors que creïn una nova manera de relacionar-se quan sovint arrosseguen anys de desencontres i de desconfiança mútua? En aquesta situació, la mediació i els altres instruments de resolució alternativa de conflictes esdevenen l'eina eficaç per fer-ho possible, per fer factible que puguin arribar a acords reals, acords valuosos i que els siguin útils. I és que els progenitors, malgrat les seves desavinences, hi ha un aspecte que sí que comparteixen, i és que tots dos volen el millor pels seus fills. Des d'aquesta premissa, la mediació esdevé una eina privilegiada per aconseguir-lo. No és casualitat que GEMME, grup europeu de magistrats a favor de la mediació, els magistrats de família tinguin un especial protagonisme. Ells han vist que nombrosos conflictes familiars no són estrictament jurídics i que, més enllà dels paràmetres de les normes, existeixen procediments que permeten dissenyar vestits a mida per un supòsit concret, cosa que redunda en benefici dels menors i de les seves famílies. Mediació ara i mediació després. Quan acabi aquest període, s'obrirà un nou escenari on també hi haurà, caldrà ordenar nombroses qüestions i conflictes familiars. La mediació i el dret col·laboratiu, que és un altre mecanisme de resolució alternativa de conflictes que ha arribat per quedar-se, són una bona manera de gestionar enriquidorament els conflictes familiars, de gestionar-los millor.